Pensem un moment en això. Una de les filosofies més influents de la història no va néixer en una torre d'ivori, sinó enmig de les ruïnes d'una civilització. És que la filosofia de Plató no era ni de bon tros un simple exercici intel·lectual. No, no. Va ser una resposta gairebé desesperada a un món que literalment s'ensorrava. Un intent radical de construir una nova realitat sobre uns fonaments que fossin per fi sòlids. És que Plató va veure la seva estimada Atenes passar de la glòria absoluta a la ruïna total. Ho va viure tot en primera persona. La guerra, la tirania i, potser el cop més dur de tots, l'execució del seu mestre, Sòcrates. Per això, tota la seva filosofia és en essència una reacció a aquest caos, un intent gairebé heroic de trobar una mica de certesa, d'ordre, en un món on tot allò que semblava sòlid s'havia fet miques. Doncs, per entendre la solució tan revolucionària que va proposar Plató, primer cal que ens submergim en el problema. Cal entendre la magnitud del desastre que ho va provocar tot plegat. Què estava passant exactament en aquella Atenes? Aquesta línia de temps és que mostra un col·lapse accelerat. Fixem-nos-hi. Comencem al 431 abans de Crist, amb l'inici d'una guerra devastadora. Després salta al 404, Atenes és derrotada i s'imposa un règim de terror, el dels 30 tirans, i finalment, al 399, arriba el cop més personal, el més dolorós per a Plató. La democràcia, que havia tornat, condemna a mort el seu mestre, Sòcrates. Sí, l'home que ell considerava el més just de tots. Però, per a Plató, el problema no era només polític, era també intel·lectual. I ell tenia uns culpables molt clars, un grup de pensadors anomenats els sofistes, que deien, doncs bàsicament que no existeix una veritat absoluta, que tot és relatiu. Per a Plató, aquesta idea era com un verí que corrompia la moral i que al final justificava qualsevol abús de poder. I aquí tenim el xoc frontal, el xoc de dos mons. Pels sofistes, paraules com justícia o bondat canvien segons qui les digui, són relatives. Per a Plató, això era senzillament la recepta per al desastre. Així que la seva contraproposta va ser una de les idees més bèsties del pensament. Va afirmar que sí que existeixen una justícia perfecta, una bellesa perfecta, una veritat absoluta. L'únic problema és que no són en aquest món. Així que, un cop diagnosticada la malaltia, el relativisme, Plató va proposar la seva cura. I quina cura! Una que canviaria per sempre la filosofia occidental. Parlem de la seva famosa teoria de les idees. Molt bé, aquesta és la clau de volta de tot el seu sistema. Per a Plató hi ha dues realitats. D'una banda, la que tenim aquí, el nostre món, el cavall que veiem, que envelleix, l'arbre que es marxeix, el gerro que es pot trencar. És un món canviant, imperfecte, una simple ombra, vaja. Però per sobre hi ha un altre món, el món de les idees. Allà hi ha l'essència perfecta del cavall, de l'arbre, del gerro. Aquest món és etern, no canvia mai, i per a Plató és l'únic que és real de veritat. Clar, la pregunta és lògica, oi? Si aquest món perfecte existeix, per què no el podem veure? Si la realitat de veritat està en un altre lloc, com hi podem accedir? Doncs bé, per explicar-lo, Plató va utilitzar una de les metàfores més potents i famoses de tota la història del pensament. Plató ens demana que fem un exercici d'imaginació, i és una escena realment colpidora. Imaginem uns presoners encadenats dins d'una caverna des que van néixer, i l'únic que poden fer és mirar una paret. Darrere seu hi ha un foc que projecta ombres d'objectes que van passant. Llavors, per a aquests presoners, què és la realitat? Doncs només aquestes ombres, és clar. No han vist mai res més. I aquí ve la conclusió de Plató, que és brutal. Nosaltres són aquests presoners, i el món que veiem cada dia no és res més que la nostra paret d'ombres. El filòsof, doncs, és aquell presoner que s'atreveix a liberar-se, i aquest viatge és el difícil ascens cap al coneixement. Anem pas a pas. Primer pas, dins la caverna, només veu ombres. Això és la simple opinió. Segon pas, un cop alliberat, veus els objectes que projecten les ombres. Ja és una creença més informada. Tercer pas, l'arrosseguen a fora, i la llum primer el cega, però a poc s'acostuma al món real, al món de les idees. I finalment, el quart pas, al final del viatge. Ja pot mirar directament al sol, que és la idea del bé, la font de tota la realitat i de tot el coneixement. Però atenció, perquè la caverna no és només una historieta, és un mapa. I aquest diagrama que veiem, el símil de la línia, és la llegenda d'aquest mapa. Plató ho divideix tot en nivells, des de les simples ombres i opinions, a la part de baix, fins al coneixement pur de les idees, a la part de dalt. És, literalment, un full de ruta per anar de la ignorància a la il·luminació. D'acord. Tenim el mapa de la realitat.
Però com s'aplica tot això a la vida d'una persona? Doncs aquí és on Plató connecta aquest gran mapa de la realitat amb un mapa de l'interior de l'ésser humà, el mapa de l'ànima. I per fer-ho, Plató fa servir una altra imatge potentíssima. L'ànima és com un carro amb ales. Al volant hi tenim l'auriga, que representa la raó. I estirant d'aquell carro, dos cavalls. Un és blanc, noble, és la nostra voluntat, el coratge. L'altre és negre, rebel. Són els nostres desitjos, les passions. I què és la vida virtuosa llavors? Doncs és la lluita constant de la raó, de l'auriga, per a dominar aquests dos cavalls i guiar l'ànima sempre cap amunt, cap al món de la veritat. I ara ve el salt més audaç de Plató, perquè ell argumenta que l'estat, la ciutat, no és res més que l'ànima però escrita en lletres grans. És a dir, que l'estructura d'una societat justa ha de ser un reflex perfecte de l'estructura d'una ànima justa. I aquí ho tenim. Aquesta taula és el gran eureka de Plató. Fixem-nos-hi, perquè tot encaixa a la perfecció. La raó, l'auriga de l'ànima, es converteix en els governants de la ciutat, i la seva virtut és la saviesa. El cavall noble, la voluntat, es converteix en els guardians, els guerrers, i la seva virtut és el coratge. I el cavall rebel, els desitjos? Doncs són els productors, artesans, pagesos, i la seva virtut és la moderació o temprança. Quan cada part fa el que li correspon, tant dins d'una persona com dins d'una ciutat, i la raó governa, això, per a Plató, és la justícia. Llavors, qui hauria de governar en aquesta ciutat ideal? La resposta de Plató és lògica i alhora impactant. Només aquells que han aconseguit sortir de la caverna, només els filòsofs que han vist la veritat i la justícia absolutes són els únics qualificats per governar. Perquè, de fet, ells no volen el poder. Governen per un sentit del deure, per aplicar a la ciutat allò que han après, el coneixement del bé. Potser tot això sona a un sistema molt rígid, fins i tot opressiu, però per a Plató l'objectiu era justament el contrari, buscar l'harmonia. Com diu ell mateix a la República, no es tracta de fer feliç només una classe, sinó de fer que tota la ciutat sigui tan feliç com sigui possible. És la recerca del bé comú, una utopia radical on el que governa és el començament i no l'ambició de poder. I aquí rau la qüestió final, una pregunta que ha ressonat durant segles. Plató va dissenyar un sistema completíssim, des de la realitat fins a l'ànima i la política, per intentar salvar la seva ciutat del caos. Però, és clar, tota la seva solució depèn d'una figura. Un governant que posseeix la veritat absoluta i que suposadament és immune a la corrupció. Llavors, és aquest el pla mestre per a una societat perfecta? O és una fantasia perillosa que en mans equivocades podria portar a la pitjor de les tiranies? La pregunta, sens dubte, segueix oberta.